Durant la postguerra i la segona meitat del segle XX, diversos veïns de la Terra Alta es van dedicar a voltar les muntanyes que van ser escenari de la Batalla de l'Ebre a la recerca de ferralla per poder vendre i subsistir. Eren els metralleros. L'afició per buscar aquests elements s'ha mantingut, ara practicada pels col·leccionistes, que recorren la zona per aconseguir algun tresor amagat per al seu fons. Aquest vessant és el punt de partida de la nova publicació de la periodista tortosina Marina Pallàs. A Ombres de Hierro fa un reportatge novel·lat per al qual, fins i tot, va documentar-se fent una sortida de camp. Hi ha molta part significada o recreada de moments que jo no he viscut, però que me'ls han contat, dels anys 40, dels anys 60, i després també la meva línia d'investigació com a periodista, com jo acompanyo un d'estos col·leccionistes a buscar ferro, com jo descobreixo aquestes col·leccions, què és el que sento i què és el que veig. La periodista ressegueix les sensacions que produeix veure les col·leccions d'objectes que aquests buscadors tenen sovint a casa seva. Una de les que més van marcar Pallàs va ser una bota desaparellada. Hi havia uns parells i una sola sabata sola, sense la seva parella. I clar, aleshores, simplement amb aquesta anècdota de preguntar-me, bueno, i què va ser de l'altra sabata, no? Què li va passar i de qui eren aquestes botes? Ombres de Hierro s'inclou dins del volum Ritmos para el Paraíso, on també hi ha dos relats més. L'obra va ser guanyadora del Premi de Periodisme Novel·lat de la Universitat Autònoma de Barcelona.